Tenint en compte que la línia no acaba a Martorell, sinó que acaba a Igualada, no entenem que no s'aprofiti aquest nou servei perquè arribi fins a la nostra ciutat. Per això, des d'Igualada Som-hi, PSC, Igualada Oberta, presentem aquesta moció per demanar a la Generalitat que el servei nocturn faci tota la línia i arribi fins a Igualada. I ho fem pensant en la gent. Per això, no entenem que ja que la Generalitat fa el pas d'augmentar els serveis de tren fins a les 2 de la matinada, només el faci arribar fins a Martorell, com si la línia acabés allà i deixant a Igualada un cop més com una ciutat de segona categoria. Pel que fa al transport en el tren, lamentem que facin la feina a mitges i reclamem una rectificació.